Bon diumenge de confinament. Ja hi tornem a ser una altra vegada aquí per preparar un plat, aquesta vegada molt especial per nosaltres. Ens hem proposat com a repte fer plats de països musulmans i àrabs, perquè avui diumenge s'acaba el que és el dejuni, per tant és la festa que ells en diuen el Eid el-Fakir, Fir, i per tant nosaltres aquí farem un plat libanès que es diu kibbeh i que té com a ingredients doncs, la carn de vedella ben picada, té una espècie de sèmola molt bona també i evidentment com no poden faltar les espècies com és la canela, la pebre blanca, pebre negre, ceba. Per tant, farem un plat d'aquests que serà, jo penso que serà molt, molt divertit de fer. Va, desitjo doncs a tots una bona festa i aquí les cuinetes que estem també per ajudar i per difondre la cultura gastronòmica. Salut i cuina! Preparar el que és la massa, val, el plat aquest que tenim. Hem posat en remull el que és la sèmola, també tenim la carn dels 250 grams, tenim la ceba ja picada i tenim els ingredients, la pebre i tenim també el julivert. Per tant, el primer que tirarem serà la carn aquí dintre, perquè tot això és una massa. Llavors, aquí tenim la cèl·lula, que també la tirem aquí dintre. Aquí, aquí hi ha la ceba ben tallada. La seva tallada ben fineta, sobretot ben fina. Molt bé, això comencem a remenar, però ens hi haurem de posar amb els dits, perquè això ha de quedar tot una massa ben lligada. Ja tenim el que és la massa, l'embolcall, el que serà l'embolcall, ja ho tenim preparat. Ara ho deixem reposar, ho deixem aquí, i mentrestant anem a fer la part de dintre. A part de dintre hem posat la cassola amb oli escalfat i tenim ja el que són la ceba picada i l'all picat. Tirarem ara la ceba aquí dintre, que potgi que vagi posant a poc. I també tirarem l'all. Això ho deixarem que vagi fent a foc lent i que vagi posant fins que agafi un color ja d'oradet. Això ho deixarem així i ja deixem que tot això comenci a fer el sofregit. Fem la pujada i l'all mirem ja la carn picada i deixem que es vagi afegint. Ara també la salpebrem. Farem una pebre blanca. Això sempre al gust, de pebre, i tindrem també canela, al gust, però hi tindrem una miqueta, perquè agafi un bon aroma, i hi tindrem sal també, que no li hem posat gens, i ara sí, tot això que vagi sofregint. La carn bastant rostida i tinguem una miqueta de julivert fresquet i també hi tirarem unes ametlletes picades que hem preparat i ho barrejarem tot. I deixem que tot això torni a sucar una miqueta més. Hi ha el que seria el de dintre, com és la carn picada de tindre cuita. I ara comencem a preparar unes boles, el que seria l'envoltura, que ho hem deixat allà macerat. Com tenim, primer fem una bola gran i llavors, amb el dit, comencem a obrir un forat i anar primant les parets, com si fessin un clot. El clot ens quedi bastant gros perquè aquí dintre el que hi posarem serà tot el que seria el farcit
tot el que seria la carn picada. Ja tenim un forat bastant gros. Ara amb una cullera hi posem la carn a dintre, fins dalt de tot. I ara tanquem. Tanquem. Tanquem per dalt. Tanquem i li comencem a donar forma, la forma d'aquesta, com una forma de cimbri, de cimbri de meló. Tanquem que ens quedi ben tancat perquè no ens faci, no se'ns obri quan la fregim. Un cop la tenim ja ben preparada, ben pera. Un cop tenim ja fetes els kibbe, els tenim preparats, n'hem fet 5, ens ha sortit absolutament massa i farcit per fer-ne 5, posem oli calent a la cassola, val? Que no estigui molt calent, però sí que estigui lo suficientment calent perquè es vagi coent tota la carn. Per tant, ara ja començarem a posar-la. Posarem dos, tres, quatre i cinc. I això ho deixarem que es vagi fent fins que agafi aquell color daurat.